Hola! A Barcelona en Comú estem enmig d'un procés de renovació de càrrecs de l'organització, en el que cadascú de nosaltres juga un paper molt important. Per entendre què estem a punt d'escollir en aquest procés electoral, primer cal saber com estem organitzats i organitzades. Els nostres espais de participació i treball com a activistes són quatre. Els grups de barris, assemblees autònomes i autogestionades. En tenim 19 i les coordina la coordinadora territorial. Els eixos temàtics, espais de treball sectorial on hi participen persones amb coneixements i experiència sobre temes concrets, com per exemple salut, urbanisme, ecologia, feminisme. En tenim 18 i les coordina la coordinadora de relat. Les comissions tècniques, en tenim 4, organització, comunicació, administració i logística i participació i transparència. Finalment, tenim l'espai institucional, format pel grup municipal i els consellers i conselleres de districte. Puntualment tenim altres espais de treball per projectes de durada determinada i puntuals. Ah, i molt important, el Comitè de Garanties, l'òrgan que vetlla pel funcionament democràtic de l'organització aplicant els principis de transparència, igualtat i justícia. I després estan els espais de presa de decisions. A totes les persones que participen en algun d'aquests grups, les anomenem activistes. Actualment, unes 1.500 persones que composen el Cens de Barcelona en Comú. Es reuneixen, com a mínim, cada 3 mesos en plenari. El plenari és una assemblea de rendició de comptes, debat i presa de decisions polítiques importants, com per exemple els pressupostos de l'organització, projectes com la Filadora o entrar a participar a Catalunya en Comú o formar part d'En Comú Podem. El màxim òrgan de presa de decisions especialment rellevants per a l'organització i per a la ciutat és el Comú. Actualment som unes 15.000 persones inscrites i verificades al Registre de Barcelona en Comú. S'hi decideixen coses com, per exemple, pactes amb altres formacions polítiques, llistes electorals i programes electorals. Però avui us volíem parlar de la coordinadora, un espai que representa tota l'organització i que marca la seva estratègia política. Està composada per 40 persones. 10 representants territorials. Se n'escullen 2, un home i una dona, per cada districte, i aquests s'alternen al càrrec. 4 representants dels eixos temàtics. Un representant per cada comissió tècnica, és a dir, 4. 4 representants del grup municipal i, si s'escau, l'alcaldessa. 10 representants de la comunitat de Barcelona en Comú. I, finalment, la direcció executiva, un equip de 8 persones que s'encarrega d'executar el mandat de la coordinadora. Ara toca renovar algunes de les persones que composen la coordinadora. Les 8 que formen l'equip de direcció executiva. Les 10 que formen part de la comunitat de Barcelona en Comú. També toca renovar les 7 persones del Comitè de Garanties, que, com a òrgan independent, també cal votar en aquestes eleccions. I qui pot votar en aquestes eleccions? Doncs totes les persones que, com tu, formen part del Cens d'Activistes. Som una organització oberta i transparent. Creiem en els valors de la democràcia directa i participativa.